Molt bona tarda. Una setmana més portem la comunitat del Club Esportiu Roquetén, en aquest cas el primer cap de setmana del mes d'octubre. Els partits es van jugar els dies 5 i 6 d'octubre d'aquest 2019. Quan sabem com s'està el futbol base, diem que els equips pre-Benjamí i Benjamí encara no han començat les seves respectives lligues i han jugat partits amistosos amb aquests resultats. El pre-Benjamí es va enfrontar al Tortosa i va perdre per 1-5. Els equips benjamins van jugar també partits amistosos contra el Tortosa amb sort diversa. Mentre que el Benjamí Roig va guanyar per 3-1, el Benjamí Groc va perdre per 2-4. I els que sí que han començat les seves lligues de competició són els equips Aleví i Infantil aquest cap de setmana. Diríem que quan els resultats ha hagut sort diversa per als dos equips alevins que aquest any competeixen, el Roquetenc Roig va començar la seva lliga rebent aquí a casa el Sant Jaume i es van posar de manera molt clara i contundent per 13-2. I no li va anar també la cosa a l'altre Aleví, l'Aleví Groc, els jugadors de primer any que van jugar a Cambredó i es van voler superar per un clar 9-2. També començava la Lliga l'equip infantil, que tenia un partit complicat ja que debutava al camp del Tortosa. I bé, el Roquetenc tenia, tot i que ser un debut complicat, però es va plantar cara i al final va acabar sent per la mínima, per 4-3, un partit que el Tortosa guanyava 4-1, però el Roquetenc no es va rendir mai, al tram final va marcar 2 i va ficar la por al cos als tortosins i fins al darrer moment va tindre opcions d'emportar-se algun punt. Finalment es va marxar de 8, però donant una bona imatge al camp del Tortosa. I després de parlar del futbol base diríem que va començar també la Lliga del futbol femení. L'equip femení aquest any del Roquetenc que debuta en competició doncs, tenia el seu primer partit de Lliga, un partit històric, un partit que en principi s'havia d'haver jugat el dissabte a 2:47 després del primer equip, però que no va poder ser així perquè l'equip del Batea doncs, va sol·licitar durant la setmana que per falta de jugadors volia que el partit es jugués en diumenge, el Roquetenc doncs, va acceptar aquest canvi, el partit es va jugar diumenge a la tarda, i bé, amb molta expectació i molt d'ambient a la grada, bé, el Roquetenc finalment doncs, va tindre el debut somiari que es va imposar per 4-2. El partit va començar malament perquè les bateanes van avançar al marcador amb 0-1, però el Roquetenc va poder capgirar el marcador amb gols d'Aina i Laura Domènech doncs, va marxar al descans amb 2-1. A la segona part, Júlia Cervera ampliaria l'avantatge amb el 3-1. El Batea acursaria distància amb el 3-2, però finalment Laura Domènech marcaria el segon gol del seu compte particular i marcaria decidiu 4-2. Una victòria que ha de donar confiança i moral en aquest Roquetenc femení que ha començat aquesta lliga de moment de la millor manera possible, guanyant el primer partit a casa i damunt remuntant un resultat advers. Per tant, bon inici del Roquetenc femení. I ara per últim ja parlaríem per acabar la competició del primer equip del Club Esportiu Roquetenc de Tercera Catalana que continua en aquesta dinàmica negativa en la que ha començat la Lliga. Val a dir que com ja vam recordar en jornades anteriors el calendari ha sigut capritxós i el Roquetenc doncs, tenia un començament difícil amb rivals que tots que aspiren a estar a la part alta de la Lliga, un començament difícil del Roquetenc ahir rebia el Josep Maria, recordem que és l'actual campió de Lliga de la temporada passada, que no va poder ascendir per sanció federativa però que era l'actual campió, per tant el Roquetenc tenia un partit difícil i finalment doncs, ho va poder ser i va tornar a cedir una derrota per la mínima 2-3. El partit ja va començar malament ja que al minut 3, molt aviat, l'equip visitant es va avançar al marcador amb una jugada per la banda que el veterà Sergio Ruiz marcaria al 0-1. Al Roquetenc li va costar entrar en joc, però al minut 25 doncs, una jugada aïllada, una bona passada de Martí Farenya a Sisè. Sisè es va plantar sol davant del porter i amb una gran definició marcaria l'empat a 1. Fins al descans el joc es va anivellar, partit molt igualat. Quan semblava que marxéssim al descans amb 1-1, doncs una jugada una mica desgraciada, ja que al minut 43 una falta molt protestada pel Roquetenc a la frontal de l'àrea, la va xutar el mateix Sergio Ruiz, la pilota va rebotar a la barrera, va fer una paràbola estranya a la pilota, li va caure als peus d'Aleix, que va enganxar una volea imparable, un xut que igualment hagués pogut anar fora, però que en aquest cas li va sortir a l'escaire, i marcava l'1-2, un gol que va ser una gerra d'aigua freda per al Roquetenc, que marxava al descans perdent. La segona part, doncs, a part, encara començaria a anar a pitjor, perquè al minut 55, un xut llunyà, doncs, que el porter Iniesta, que jugava amb molèsties, no ho va poder rebutjar, va ser la pilota morta i Sergio Díaz, el veterà, doncs, no va perdonar i va fer l'1-3. Per tant, el Roquetenc que ho tenia tot en contra, però que va tenir una reacció d'orgull, va lluitar fins al final i prèvia aquesta insistència, el minut 70 doncs, arribaria una jugada que el ficaria de ple dintre el partit, un penal que es comet sobre Quim Sancho doncs, faria que el sisè amb la transformació del penal fes el 2-3 que ajustava el marcador, quedaven 20 minuts per davant, havia molt de temps, però l'equip del Josep Maria, doncs, un equip molt experimentat, es va defensar amb molt d'ordre, va saber travar el ritme del partit amb constants canvis i interrupcions que va trencar el ritme, un Roquetenc que li van faltar idees en atac, va intentar fins al final. El 1988 doncs, va haver una jugada polèmica, es va protestar amb un possible penal
aquí em pedia una empenta perquè l'àrbitre doncs, no va voler xiular i malauradament doncs, finalment el partit acabaria amb derrota per 2-3, un altre partit que es perdia a casa. Són tres partits jugats a casa, de moment tres derrotes, a veure si canvia aquesta dinàmica, perquè el Rocketing, com ara veurem, està a la part baixa de la classificació. Una lliga de tercera catalana que quan s'han jugat 5 jornades l'encapçala el Remolins, Vítem i la Cava, que han fet el ple de victòries, tenen 15 punts, ho han guanyat absolutament tot. Seguits de ben a prop del Batea, que és tercer amb 12 punts, i el Santa Bàrbara, que és quart amb 12 punts. Per la part baixa, el Corbera és 16 amb 3 punts, el Rocketing és penúltim de moment amb un punt, 4 gols a favor i 11 en contra, i tancaria la lliga el Sant Jaume, que encara no ha puntuat. Anem a veure si el Rocketing ara que té una fase de calendari, en principi en rivals de la part baixa, si pot començar a guanyar partits i millorar i remuntar posicions, perquè tampoc no mereix estar, sí que és cert que possiblement no és un equip per a poder estar a la part alta i lluitar per l'ascens, però tampoc no és un equip com per a estar lluitant pels llocs de descens. Anem a veure si ara arriba un calendari més favorable i podem remuntar posicions. Ara, per últim, el que fem, com sempre, és recordar la propera jornada i diem que quan les lligues que organitza el Consell Esportiu del Baix Ebre en categoria pre-Benjamí i Benjamí, aquestes lligues començaran a finals d'octubre, encara no s'han publicat els calendaris, per la qual cosa els equips segurament que juguen partits amistosos, i els que sí que començaria la seva lliga serà l'equip Benjamí Federat, el Benjamí Blau, que debutarà aquí a casa contra l'Alcanar el dissabte dia 12 a les 11:15 del matí. Els equips de l'Aleví Infantil seguiran les seves lligues. Diguem que l'Aleví Roig jugarà a Móra la Nova el dissabte dia 12 a les 10:30 del matí. L'altre Rocketing, el Groc, rebrà aquí a casa l'Ull de Cona B el dissabte dia 12 a les 11:15 del matí. I l'Infantil doncs, tindrà un altre derbi. Després de jugar el derbi la primera jornada al Camp del Tortosa, doncs, té ara el derbi amb el Catalònia, que es jugarà el dissabte dia 12 a les 12:30 del migdia. Després del futbol base, dic que quan el futbol femení, després d'aquesta debut en victòria contra el Batea, les noies del Rocketing doncs, aniran a Vítem per a jugar contra la Unió Esportiva Remolins Vítem, un partit que es jugarà dissabte dia 12 a les 4 de la tarda. Anem a veure si continua aquesta bona ratxa del femení, també serà un bon resultat del camp del Vítem. I per últim, l'equip de tercera catalana, l'equip de amateur, doncs, jugarà la sisena jornada de Lliga i va al camp del Godall. Un equip també de la part baixa, que seria una bona ocasió per a sumar punts fora de casa i poder escalar llocs en la classificació. Un partit que es jugarà diumenge, dia 13, a les 4:15 de la tarda s'ha previst el partit. Anem a veure si per fi el Rocketing aconsegueix aquesta ansiada primera victòria i ja comencem a mirar la classificació d'una altra manera.